passa de la Mare de Déu amb totes les xiquetes per a fer la seva ofrena particular a la Mare de Déu dels Desemparats. Mira, Mare de Déu, aquestes xiquetes, moltes d'elles no saben quasi ni a caminar. Són molt, molt xicotetes. Tindran 2 anyets, 3 anyets i han estès totes unes veteranes en això de portar flors a la Mare de Déu. Te miren els ulls oberts, demanant la teua benedicció i el teu voler. I acompanyen a Noelia Navarro Ramos, fallera major infantil del barri de Sant Isidre, acompanyada de Neco, el seu president infantil. Penélope Salvador Isenet, fallera major infantil de la comissió de Just Vilar, Mercat del Cabanyal. Ahí tens a la teua mare per a demanar-li tot allò que vulguis. Avant bonica, Penélope Salvador Isenet, fallera major infantil de la comissió de Just Vilar, Mercat del Cabanyal. Noelia Navarro Ramos, fallera major infantil del barri de Sant Isidre, portant les seues flors, el seu carinyo i la seva estima a la Mare de Déu. Noelia Navarro Ramos, fallera major infantil del barri de Sant Isidre. Roig és el color que porten dels rams les teues filles de la comissió de Just Vilar, Mercat del Cabanyal, que fan entrada a la teua plaça i te porten en tot el carinyo els seus rams de flors per a oferir-te tot el seu amor. Quin espectacle! Vora el carrer del Miquelet, ple de tanta bellesa, ple de tanta alegria, ple de tant sentiment. El d'estes falleres de la comissió de la falla del barri de Sant Isidre. Avant falleres, que escolteu i doneu guarda d'honor a Alba Mar Poveda, la vostra fallera major, que poquet a poquet arriba als peus de la nostra mareta. Alba Mar Poveda, fallera major del barri de Sant Isidre. Mare dels Desemparats, empara tots els membres de la comissió de Just Vilar, Mercat del Cabanyal, que avui et porten el cor a la seva hora. I empara també, Mare de Déu, a Alba Mar Poveda. Ahí la tens, Alba. Ahí tens a la Mare de Déu. El moment que s'ha arribat per fi. Eres la reina de la teva falla. Alba, que no saps si riure o si plorar, perquè dins d'ella se barregen els sentiments d'una dona valenciana als peus de la Mare de Déu de Desemparat. Alba Mar Poveda, fallera major de la falla del barri de Sant Isidre. Pas a pas, camina decidida la fallera major de la comissió de Just Vilar, Mercat del Cabanyal, la senyoreta Toni de la Concepción Chirivella. A les seues mans du una ofrena per a tu, per a la Mare de Déu de tots els valencians. Avant bonica, Toni de la Concepción i Chirivella, fallera major de la comissió de Just Vilar, Mercat del Cabanyal. La Real Senyera Coronada, l'ensenya que germana tots els valencians, dona pas a la comissió de la falla Arxiduque Carlos Músico Gómez. I per davant, les més menudetes, xiquetes, ja sé que s'ha fet un poquet tard, ja sé que aneu cansadetes, però sé que teniu molta il·lusió de deixar les vostres flors, de deixar el vostre carinyo a la Mare de Déu. Avant falleretes i Arxiduque Carlos Músico Gómez fent la seva ofrena. I mira, Mare de Déu, que de totes aquestes reboniques xiquetes, enguany